El meu iaio era lluitant en el front republicà. Jo anava cap al front de l'Ebre a combatir i mentre ell anava, el seu germà tornava. M'abuelo Mariano va estar tancat a la presó per ser socialista, per ser roig, que en aquella època es deien rojos. La meva bisàvia era superroja i tenia 16 fills. I quan va esclatar la guerra es va haver d'anar a la muntanya a viure quasi com un maqui. I els seus fills estaven partits, uns eren nacionals y els altres rojos, ¿no? Y bueno, sí que alguna vez han contado anécdotas de que los maquis en la guerra civil se solían esconder por ahí, por las montañas. València passava a mans nacionals, com ell havia tingut un càrrec republicà, també passà pres per part dels feixistes i l'enviaren a un dels famosos vaixells que s'utilitzava com a presó al fons de la mar. Una veïna el va veure i el va denunciar. I quan el meu avi ja se'n tornava a la muntanya, el van agarrar i el van fusilar, es veu que en un camí. Pues mira, els meus iaios me van contar una història que els va passar a ells durant la Guerra Civil i és que... Entre el 37 i el 39, m'abuela i m'abuelo es casaren, just quan m'abuelo havia d'anar al front. Mentre el meu iaio estava en el front republicà, la meva família era republicana, la meva iaia va veure's d'alguna manera obligada per humanitat a acollir en sa casa i a amagar un retorn. Ma abuela va dir que sí, sense pensar-s'ho massa, va dir que sí, que l'amagaria. No sabia molt bé per quant de temps, al final va ser per un any i un dia. La autèntica gènesis de la història és la realitat, perquè és una història real. El fet de convertir-ho en una història cinematogràfica, no? Pues això va vindre un poc per una iniciativa del meu germà, Sergi. És un guió que jo en realitat vaig escriure un poc per a que no es perguera en la memòria. Vull dir-te, és algo que ens contaven els nostres iaios quan érem xicotets i també mon pare ens havia contat i jo ho vaig escriure un poquet per a conservar-lo, no? D'una manera escrita, perquè no se m'oblidaren els detalls. Després, nosaltres, a través de la productora, de l'Ataca, doncs començarem a moure el projecte fins que trobarem un finançament mínim per a poder-lo tirar endavant i en seguida això va néixer. Pues un día me llegó el guión y la verdad que la primera vez que lo leí me encantó, me encantó. O sea, no me lo pensé dos veces. I a més m'apetia molt també treballar una cosa d'aquesta època i després, al vindre després així, veure tot el muntatge i veure tota la caracterització i tal, que és superautèntica, doncs encara entres en un rotllo i encara t'apeteix encara més, no? Que entres a la localització en la que estem i sembla un plató de veure, sembla que es respira l'atmosfera de la guerra. Us vaig explicar el que hem construït i el que hem ambientat aquí. Hem ambientat tota l'escala, l'hem pintat fins a aquesta ratlleta que se veu ahí. Després totes aquestes portes tenien una altra textura i les hem ambientat com si estigueren embellides, en vernís i decapant i tal. I després hem fet este corredor. Era de les coses que més por tenia, no? De la qüestió d'art, la qüestió de direcció artística, de direcció de producció. Perquè, clar, tampoc volia que quedara la cosa com cutre, saps? Però, clar, tampoc teníem els recursos per a poder fer una superproducció i poder anar sobrats de vehicles, d'època, de roba i tal. Llavors hem fet un poc, agafant un poc d'ací, un poc d'allà. I, clar, després el que importa és el que es veu, no? El que es veu per càmera, encara que tu allí no acabares d'estar convençut, que jo tampoc no ho estava en alguns planos, del tot convençut, tant de qüestions d'atretzo i tal. Després, això demostra que els professionals són bons, no? El que estan treballant en això, perquè ells saben que això després va funcionar. Això ho ens suporta Sergi, que és un gramòfono que funciona. La veritat és que a nivell visual estic molt content del resultat. També del treball dels actors, també del treball de figuració. Jo soc Amparo Oltra i en este curt he fet el personatge de Pilar i a més m'he encarregat de la part d'interpretació d'actors, de coach.
Està sent molt dur, no? Perquè són moltes hores les que estem ací, l'espai és molt bonic, però jo sóc al·lèrgica a la pols i estic passant una miqueta malament, però és supergratificant, estic disfrutant un muntó, tant el meu personatge com el treball d'entrenament. M'agrada molt, és una experiència superbonica que tornaria a repetir ja. El fet de fer de retorn, home, era un al·licient més el que uno va buscant sempre quan li ofereixen treball, no? O en aquest cas no n'hi ha molt a on triar i t'ofereixen un retorn i en un paper dramàtic la veritat és que la història és xula en si mateixa i és molt reconeixible. Sempre quan la vaig llegir el guió vaig pensar que era una història molt reconeixible perquè tots tenim alguna anècdota o hem escoltat alguna cosa de la Guerra Civil que si no és igual és semblant, no? Estos casos de gent que ha fet el bé i que després no se li ha tornat a eixir bé, no? Todas las secuencias tenían su complicación, porque eran todas muy dramáticas, la historia real tiene mucho peso y más cuando el autor del guión lo han vivido sus padres, entonces como que a ver si estaré a la altura, si será lo que ellos esperaban, porque supongo que ellos también tienen una idea ya de todo. Sí, ahir vaig estar parlant en el pare del guionista, de Sergi i de Josep, i em va dir que tu interpretes a Mercedes. Dic, sí, diu, sí que podria ser, sí. La verdadera Mercedita está ahí. Mira, porque ha perdido la guerra, ahí está. Ui, mon pare s'ho ha passat de categoria i estava encantadíssim. Tu has de tindre en compte que ell ha assistit en la ficció a la boda dels seus propis pares, tal com li l'han contat. Vull dir-te que això per a ell, a més ell m'ho va dir també en confiança, ha sigut una cosa extraordinària. I no sé, ell està contentíssim, esperem que li agradi el resultat. El nostre altre germà, Javier, està fent la banda sonora de la pel·lícula i és músic, a banda de moltes altres coses, no? La idea era tindre una música original i com que el curtmetratge és d'una factura clàssica, doncs hauria de ser música clàssica. També aprofitant que n'hi ha molts membres de l'equip també són músics, la idea era ajuntar tot això i tratar de fer una cosa coherent i que sigui compatible amb l'estètica del curt. Desde el primer día, desde la lectura de guión, genial con todo el mundo, hemos contactado todos muy bien, lo estamos pasando también muy bien, muchas risas y eso también pues es de agradecer. Entre plano y plano vamos cambiando, ¿sabes? Ahora va el director de foto y está cambiando las luces. Da gusto trabajar con gente tan implicada en este proyecto, para ser un corte hay mucho movimiento, mucha gente, muchos técnicos. Per ser el primer curt jo crec que ha sigut massa en tots els sentits, massa gran, massa gent, no? Massa gent treballant en el sentit que te senties responsable de molta gent i de moltes coses i ara posterior, bueno, encara no m'ha acabat, no? Però ara que ja estem en un cercle més reduït treballant, el tema de la pospo i això, jo estic molt content, m'ho he passat pipa, que ha sigut el més interessant, m'ho he passat molt bé, la gent que ha treballat crec que també s'ho ha passat molt bé. Alça l'aleta, polleta! Bé, la veritat és que era un xicotet repte perquè tot el que sigui fer audiovisual en València és una oportunitat per treballar i és una oportunitat i si damunt treballes en amics i el guió és un bon guió, doncs millor. Pense que este producte serà la bomba, pense que estarà molt bé, sobretot perquè la gent s'ha implicat un muntó, tots han donat crec que el millor que tenen per a que tot això isca i això s'ha de veure, perquè tots han posat molt de cor en aquest treball. Jo crec que serà molt interessant de veure a nivell d'imatge, quan m'escape i veig un poc el combo, és molt bonica, la llum és preciosa, la història és molt interessant. Y la verdad que estoy encantada, da gusto trabajar y el ambiente es de querer hacerlo bien y eso es lo importante. Y estoy segura de que va a quedar un proyecto bastante chulo. Jo espere, i la meva responsabilitat és que el resultat també sigui gratificant, no? I que la gent que ha donat el seu esforç i les seues hores i la seva il·lusió doncs almenys ho hagi fet per a un projecte que ells estiguen orgullosos o satisfets de la seva feina, igual que ho estigui jo.
Mestre,